Estem, avui comencem la campanya Time to Move, 3 dies, 3 directes, i us explico una mica com funcionarà. Avui és el primer dia. Avui tenim a l'Emma Sánchez, una jove de la Vall de Bianya, que ha participat aquest estiu en un camp de treball. Demà tindrem a la Miriam Berni, que una jove d'Olot, que està fent un Erasmus a Berlín, un Erasmus universitari. I dijous tindrem a la Maya Bea, que va participar en un voluntariat col·laboratiu a Finlàndia durant aquest estiu. Parlarem una mica, la idea d'aquesta campanya, és una campanya que pertany a la xarxa Eurodesk, que són punts d'informació de mobilitat internacional que tenim repartits per tota Europa. A Catalunya hi ha 4 punts, tenim el nostre, que és a la Garrotxa, que el tenim al Consell Comarcal de la Garrotxa, on tenim una a Reus, una a Barcelona i una a la Seu d'Urgell. Llavors, tenim la possibilitat de que tenim un punt Eurodesk super pròxim a la Garrotxa i, per tant, que podeu disfrutar i aprofitar per conèixer les oportunitats de mobilitat internacional. Aquesta campanya la fem cada any per difondre una mica activitats i projectes de mobilitat internacional. I aprofitarem, això, torno per la gent que us esteu connectant, torno a dir els 3 directes que tindrem. Avui estem amb l'Emma Sánchez, de la Vall de Bianya, que ha participat en un camp de treball per menors d'edat aquest estiu. Demà tindrem a la Miriam Berni, un Erasmus universitari des de Berlín, ens connectarem a Berlín. I dijous tindrem a la Maya Bea, que aquest estiu va fer un voluntariat col·laboratiu a Finlàndia, i ens explicaran la seva experiència. Recordar-vos que durant els directes podeu llançar-nos preguntes per Instagram i al final de l'entrevista us podem contestar. ¿Vale? Per tant, donem pas a la Emma, que la tenim aquí, perquè ens expliqui una mica la seva experiència. Hola, Emma, què tal? Hola, Cris, molt bé. Si moltes gràcies. A tu. Si et vols presentar una mica, qui ets, quants anys tens? Bé, jo sóc l'Emma Sánchez, sóc d'aquí de la Vall de Bianya, tinc 16 anys i aquest estiu vaig participar en un camp de treball internacional per menors d'edat a Itàlia. Com et va venir la idea de participar en un camp de treball internacional? Doncs el detonant jo crec que va ser a tercer d'ESO, que el meu insti va tenir l'oportunitat de tenir unes beques que dona la Unió Europea d'Erasmus Plus, i a mi em va tocar l'oportunitat d'anar a l'illa de la Reunió, que és perquè ens situem una illeta que està al cantó de l'illa de Madagascar, a l'Àfrica, i vaig poder anar amb 3 nenes més del meu curs i 2 professores, i va ser genial, m'ho vaig passar molt bé, van ser 8 dies, molt intensos, però superdivertits, i a més com se'm va despertar l'instint viatger, i fins aquí. Molt bé. Explica'ns una mica què és un camp de treball internacional. Un camp de treball internacional jo definiria com un grup de joves de diferents països que va a un altre país a fer diferents tasques. O sigui, cada camp de treball té alguna missió, per així dir-ho, pot ser mediambiental, i això, doncs s'han de fer diferents tasques i es troben diferents nois de diferents països. Quants dies sol durar, més o menys? El meu, en concret, va durar 12 dies, però el normal és que duri entre 15 i 20. Molt bé. I una mica, quins requisits hi ha per participar en un camp de treball per menors d'edat? Doncs el requisit principal sol ser l'edat. En el meu cas, el meu camp de treball era a partir de 15 fins a 17 anys, però normalment es pot començar a participar-hi a partir de 14. I d'edat? Fins on es vulgui. També hi ha camps de treball familiars. Si algú no s'atreveix a anar-hi sol, es pot anar en família també. Molt bé. Amb quin idioma parlàveu durant el camp? La gran majoria de camps són en anglès, el meu era en anglès també, però també es poden trobar en francès, en alemany, i també, recalcar una cosa, no té res a veure el país on viatges amb l'idioma. O sigui, jo, per exemple, vaig anar a Itàlia i parlàvem en anglès. Potser hi ha gent que s'espanta per anar a algun país que parla un idioma que no sigui l'anglès, no té res a veure. També es poden trobar camps de treball que siguin en anglès, perfectament, no han de patir. Es necessita molt nivell d'anglès? No, gens. O sigui, el nivell és superbàsic i també, com som joves, amb els gestos també ens podem entendre perfectament, no han de patir gens. Molt bé. Quin cost té? Què has de pagar per participar? Normalment costa uns 200 euros, però també es pot trobar algun camp de treball que tingui una quota extra per ser menor d'edat. El meu el tenia, per tant, jo vaig pagar 200 euros de quota base i llavors 250 més per ser menor d'edat. I aquí, aquests 250 també s'inclueixen activitats extres que es fan. Per tant, jo vaig acabar pagant 450 euros. Però vol dir que a partir de 200 euros podríem trobar camps de treball per poder-hi participar? Perfectament, sí. Molt bé. Què cobria aquestes despeses? Quines despeses cobria els 200 euros? Cobreix l'allotjament, la manutenció, o sigui, els aliments, l'aigua,
i l'únic que s'ha de pagar la família a part de la quota és els bitllets d'avió, tren, els mitjans de transport, estan a càrrec de la família. On vivíeu? On estàveu allotjats? Estàvem a un hostel, a un poblet que es diu Roca Antica, que està super apartat de la civilització, per això dir-ho, a Itàlia, que estava a una muntanya, era preciós. Estàvem a un hostel, en un poble supermaco. I quin perfil de participants hi havia? Amb qui estaves? Doncs el meu camp de treball era molt internacional. Hi havia, érem dos nenes catalanes, després hi havia tres persones franceses, em sembla que eren cinc italians, un danès i dos turcs, i dos alemanys, que me'ls havia deixat també. Hi havia molta diversitat. Hi havia monitors o líders en el grup? Sí, em sembla que en teníem cinc. Dos d'ells, que eren els italians, eren com els líders més líders, per així dir-ho, eren els que portaven més ordre. I llavors n'hi havia tres de francesos que eren com que estaven una mica per sota d'ells, però que també feien funció de líder i també se'ls ha d'obeir perfectament. Llavors, el dia a dia, com era? A part de les tasques de voluntariat, o com organitzava el dia per les tasques de voluntariat i les activitats de lleure? Doncs nosaltres, el primer dia, quan vam arribar, ens van dividir en tres grups. El que van intentar és que no es repetís país, o sigui, el teu grup van intentar que no hi hagués ningú del nostre país, i el que havíem de fer era, hi havia un grup que cada dia cuinava, hi havia un grup que netejava tots els estris que havien fet servir els del grup de la cuina, i l'altre que netejava el hostel, o sigui, escombrava, si s'havia de netejar el terra, doncs es netejava, i això, els del grup de cuina ens havíem d'aixecar mitja horeta abans per fer l'esmorzar, i a l'hora del dinar també plegàvem de fer les tasques una mica abans per poder fer el dinar i el sopar també. Això de les tasques del hostel. Del llavors, hostel. Cada dia feia unes hores de voluntariat en sí. El tema. Sí, normalment començàvem a les 9 a fer les diferents tasques, que després si vos explico què vam fer. Sí, sí, s'ho vull explicar. Després fèiem una pausa a les 11 i tornàvem a posar-nos a 11:45 fins la 1 més o menys. Després tenim una pausa per fer migdiada o per reposar fins les 3. I llavors de les 3 a les 6 ens hi tornàvem a posar. Nosaltres el que vam fer va ser dividir-nos en tres grups que no tenien res a veure amb els grups anteriors de les tasques i cada grup feia una funció diferent. El primer grup, el que havia de fer, que en el meu cas era el meu, teníem encarregada la part més de cultura i la part més social. I el que vam haver de fer va ser una exposició dels diferents països a la biblioteca del poble. Vam fer uns murals amb unes cartolines amb curiositats o coses típiques de cada país i vam incloure un eix cronològic perquè els habitants poguessin saber doncs, què havia passat a la resta de països, perquè potser els països que estaven més pròxims a Itàlia, com Espanya, sabien més o menys la història, però per exemple a Turquia molts avis es van sorprendre amb el que havia passat a Turquia. I després també el que vam organitzar va ser una nit cultural, l'últim dia, van preparar, tots els participants van preparar un plat típic del nostre país i van convidar també els habitants del poble a sopar amb nosaltres. Vam fer un sopar a la plaça del poble i bé, molt divertit. També els habitants també van quedar supercontents. Una altra tasca que tenia el segon grup era fer uns cubells per les escombraries pel hostel, perquè abans que nosaltres hi arribéssim hi havia un de gran a fora perquè no hi cabia la cuina i els meus companys doncs, en van fer quatre, els van pintar, pel tema més així de medi ambient, i llavors un altre grup va fer com una prestatgeria per les sabates. En el nostre cas, el nostre hostel era supermaco, els anteriors participants el van decorar a mà, o sigui, hi havia pintures fetes a mà, i nosaltres també, doncs, per apuntar el nostre granet de sorra, a cada lleixa de la prestatgeria van pintar-hi les banderes dels països participants. Molt bé, sí. Temps lliure en teníeu? Sí, teníem temps lliure. Això que he dit, fèiem pauses cada dia. Els dies de cap de setmana no solíem treballar gaire, teníem més pauses, i també ens van proposar, no ens van obligar, ens ho van proposar però nosaltres vam acceptar, d'anar 4 dies a un refugi a la muntanya per seguir fent les nostres tasques, però més desenganxat del mòbil, no hi havia cobertura, vam fer una foguera per cuinar, superdivertit. I bé, això ens va anar molt bé per desconnectar del mòbil i per centrar-nos més en fer pinya. Si algú vol participar-hi, com s'ha d'apuntar? Qui ho organitza? Doncs en el meu cas, jo em vaig apuntar amb COCAT, com ho vas recomanar tu, que és una associació que organitza els camps de treballs internacionals arreu del món. És molt fàcil de fer, o sigui, està superben explicat a la pàgina web. I bé, l'únic que han de fer és, a partir del març, s'obren les inscripcions
I perquè ens ho imaginem, és com una botiga online, o sigui, la gent pot anar posant projectes a la cistella i llavors el dia que es decideixin inscriure's seleccionen 3 per ordre de preferència i és possible que algun camp et demani una carta de motivació. A mi, per exemple, me la van demanar, però és supersenzill, s'ha de fer en anglès i s'ha de dir per què tens ganes de participar-hi, superfàcil. I res, llavors, unes 2-3 setmanes després t'envien un correu dient-te a quin camp de treball has estat seleccionat. Molt bé. Quina recomanació, consell o així, a algú que volgués participar-hi, quina recomanació li faries? Jo el primer que recomanaria 100% és anar-hi. Sé que hi ha molta gent que potser pot tenir por de marxar a l'estranger sol, és normal, tothom ha tingut por, jo tenia molta por el dia abans perquè vaig haver de fer el viatge sola, però la meva primera recomanació és provar-ho, perquè experiències com aquestes, potser quan a mesura que ens anem fent grans, no tenim l'oportunitat de fer-les perquè les responsabilitats creixen. I la segona recomanació que jo faria seria deixar els prejudicis a casa. Perquè al cap i a la fi hi ha gent de molts països, hi ha cultures molt diferents, maneres de pensar molt diferents, i si anem allà carregats de prejudicis, potser que ens trobem amb algun que un altre problema. Però per la resta, res. La ment superoberta i endavant. Molt bé. Amb què et quedes de l'experiència o què creus que ha impactat en tu? Quina cosa seria la que dius d'això, de tota aquesta experiència, em quedo amb? Jo si em deixes en diré 3. Va. La primera és la bona rebuda que vam tenir per part dels habitants del poble. Era un poble superpetit, si jo contaria que hi havia uns 30 habitants, que d'aquests 30, 26 eren avis. Però ens van rebre superbé, a l'expressió ens van obrir les portes de casa seva, literalment, o sigui, vam fer, alguns dies vam cuinar a casa dels avis, o sigui que superdivertit. I clar, això també ajuda a pensar que potser l'experiència doncs, no és tan dolenta, o sigui que hi ha gent que també té ganes de rebre a gent, no només d'anar-hi, sinó de rebre a gent als seus pobles. La segona cosa amb la que jo em quedaria seria amb el grup que vam fer. Jo m'ho vaig passar molt bé, no hi va haver cap tipus de prejudici, males mirades... Suposo que tothom anava amb la ment molt oberta i ens imaginàvem doncs, que s'havia d'anar amb la ment molt oberta i que no havia d'haver prejudicis perquè hi havia gent molt diferent a nosaltres, evidentment. I la tercera cosa seria el gran aprenentatge que fas personalment. O sigui, el fet de tenir, en el meu cas, 16 anys i que arribi un dia que diguis vale, he d'agafar un avió, he d'agafar un tren, he d'agafar un bus per arribar a un poble on no he estat mai, amb gent que no parla el meu idioma i he de conviure allà 12 dies dormint a la mateixa habitació, menjant junts, fer-ho tots junts, doncs jo crec que també és un gran aprenentatge personal perquè s'ha de tenir molta paciència també perquè segurament hi haurà alguna discussió però que es resol fàcilment. També s'ha de tenir doncs, els peus al terra i saber doncs, que marxes de casa, que no hi era ningú per ajudar-te, que ho has de fer tot tu. Per tant, jo crec que això ajuda molt a créixer personalment. La veritat és que aquestes són les 3 coses amb les que jo em quedo. Molt bé. Molt bé, Emma. Doncs moltes gràcies per compartir la teva experiència. A tu, Cris. Això, si teniu alguna pregunta, encara teniu uns segons per llançar-la per Instagram. I només recordar-vos això. Avui l'Emma ens ha explicat la seva experiència en un camp de treball internacional per menors d'edat. Demà tindrem una jove, la Míriam Berni, que està fent un Erasmus universitari a Berlín. I demà passat tindrem a la Maya Bea, que aquest estiu va fer un voluntariat col·laboratiu a Finlàndia. Per tant, això podreu trobar i recuperar, per si no heu pogut veure tot el vídeo, aquest directe a les nostres xarxes, a Garrotxa Jove, i podeu repetir-lo i veure-lo tantes vegades com vulgueu. I us esperem demà en el pròxim directe. Moltes gràcies a tots i fins una altra. Gràcies. Adeu.